Contes no aptes. En moments determinats, la vida ens proporciona històries inimaginables que moltes vegades ens creen confusió, perquè és la mateixa ment qui viatja pel desconcert de la realitat. Els petits relats d'en Joan Portales naveguen per aquest mar d'ambigüitat a la recerca d'una pròpia identitat. On és la dualitat entre la realitat i la ficció? Quina part de la incertesa cerca la precisió del destí? Quin desconcert ens apropa a la claredat? Contes no aptes. 29 de maig. De Joan Portales. L'Albert Estregués rebregà el full del calendari corresponent al 28 de maig de 1990 i el llançà a la paperera amb ràbia. Quin sentit havia tingut aquell dia? Es preguntà. I quin sentit havien tingut els darrers 20 anys? Tot seguit s'encaminà a la porta d'entrada i feu un gir al cartell que penjava del vidre. Amb aquest simple gest, la barberia Urgell, del carrer Urgell 43, passà de tancat a obert aquell 29 de maig de 1990, a les 9 del matí. I continuant amb la rutina diària, l'Albert començà a afaitar-se a peu dret, tot esperant l'arribada del primer dels pocs clients que tenia, a conseqüència del seu mal caràcter. Semblo un clown blanc, pensà mentre s'ensabonava davant el mirall. Un clown calb, amargat. Sóc un fracassat. Res té sentit des de la mort de la Lluïsa, i res en tindrà mai més. En mala hora em vaig fer càrrec de la barberia del tiet quan es va jubilar. Canviar de barri i de feina. Res no ha servit de res. L'Albert no es girà en sentir el ding-dong de la porta. No en va tenir necessitat perquè veia entrar el client no habitual a través del mirall. I el reconegué immediatament, tot i fer 20 anys de la darrera vegada que l'havia vist. L'Eustaqui Ribot, gras, galtes vermelles, ulls loquaços i el mostatxo de rigor. No s'ho podia creure. No podia assumir que aquell moment hagués arribat perquè ni tan sols l'havia imaginat. I aquí el tenia, aquell cara dura, aquell cràpula, aquell estúpid vitalista. Ai, perdó, com que posa obert, feu l'Eustaqui Ribot en veure el barber afaitant-se. No m'ha reconegut, pensà l'Albert, i tampoc és d'estranyar. Tinc l'amargor de viure esculpida a la cara. Està obert, confirmà l'Albert en un to gèlid. Tot seguit s'esbaldí. No es preocupi, no tinc pressa, contestà l'Eustaqui en to comercialment rialler. Fins a les 10 no tinc la visita que he de fer a prop d'aquí. S'ha convertit en la caricatura de si mateix, la típica encarnació del tòpic simpàtic recalcitrant, i encara conserva tot el pèl, el cabró. Què serà? Preguntà l'Albert amb veu severa, després de fer-lo seure a la butaca. Afaitar i prou. Vinc a visitar un veí seu, el senyor González. El coneix? Tenim emparaulada la compra d'un apartament a Marina d'Or, ciutat de vacaciones. La coneix? No, contestà l'Albert, passat 3 segons. La major i més glamurosa ciutat de vacances que s'hagi vist mai a Espanya. S'afanyà a exclamar l'Eustaqui en to de falca publicitària.
Potser a vostè també li podria interessar un apartamentet per tal de gaudir de meravelloses vacances en família, amb vistes als jardins Hawaii, Bombay o Paraguai a escollir. No tinc família, respongué l'Albert secament. Llavors encara millor. Seria ideal per portar-hi senyoretes. Senyoretes. Així continua pensant ell. Portar-hi senyoretes per follar. Jo el mato. L'Albert no contestà. Sucà la brotxa amb fúria i aplicà l'espuma a la cara de l'Eustaqui mentre el seu cervell bullia. El matà, que en primera instància havia pensat en sentit metafòric, prengué relleu com una possibilitat real, una possibilitat fatal que ja no tindria cap més plantejament, cap reflexió. I una vegada tingué l'Eustaqui completament ensabonat, amb la navalla agafada, amb la mà tremolant, digué en un to aparentment tranquil. Com més difícils se't posaven, més t'agradaven. Tot per tirar-te-les un parell de vegades i a por otra. Em vas prendre la Lluïsa per pur caprici i la vas deixar prenyada. Quan te'n vas assabentar, et van faltar cames per emigrar a Castelló. Què? Però què diu? Vostè em confon? Exclamà l'Eustaqui, trasbalsat. No em reconeixes, oi? Soc l'Albert Estragués, murmurà amb calma tensa. Albert Estragués? Albert Estragués? Hòstia, sí! Collons, Albert! Quants anys? Com has canviat, nano? Va morir en el part després d'haver-m'hi casat. Ella i el teu fill. Carai, Albert, em sap greu, però fa molts anys d'això, home. La vida continua. Va, no facis aquesta cara, que sembles un clown amargat. Aquelles paraules foren el detonant perquè el temps s'aturés per l'Albert. Un no temps tan sols ocupat per la imatge de la Lluïsa i el coll de l'Eustaqui, sobre el qual premé la navalla. Just en el precís moment que la navalla ja havia travessat les primeres capes de pell, s'obrí la porta i un exemplar de l'avantguàrdia fou llançat a terra. L'Albert es girà inconscientment. Un instant que l'Eustaqui aprofità per desviar la navalla amb un cop sec, alçar-se d'una revolada, agafar unes tisores de la prestatgeria i clavar-les senceres a l'ull dret de l'Albert. La sang que brollà de l'ull esquitxà mig mirall, dues ampolles de Floyd i tot el full del dia 29 de maig de 1990. Sí, aquell dia sí que havia tingut sentit. Pensà l'Albert, instants abans d'abandonar aquella vida, que no en tenia.